Molt bona nit. Benvinguts totes i tots al concert solidari per la pau de Mans Unides. Gràcies per venir. Gràcies Fede i Roger i a la sala Ludegas que ens heu cedit aquest meravellós espai de la nit barcelonina per celebrar un esdeveniment solidari com aquest. Gràcies Tutsis, perquè quan li vam explicar al Dani la nostra idea, de seguida es van apuntar. Són una meravellosa banda rockera que ens faran ballar tots per la solidaritat i la pau. Vull compartir amb vosaltres el sentit d'aquest esdeveniment, que m'agradaria que fos una reivindicació, un gest de solidaritat i d'afecte amb el poble ucraïnès, que sabeu que ho estan passant molt malament, amb les devastadores conseqüències que aquesta guerra horrorosa està portant. I també m'agradaria que fos un gest de solidaritat per altres pobles arreu del món que també estan patint les conseqüències de la guerra, d'altres guerres oblidades. Malauradament, la guerra d'Ucraïna hem vist en directe, dia a dia i molt a prop de casa nostra, les barbaritats que es fan a les guerres, que es destrossen vides, es destrossen famílies, es destrossen comunitats senceres, derruint pobles, ciutats, escoles i hospitals i vulnerant tots els drets humans. A nosaltres, a Mans Unides, aquestes conseqüències de la guerra ens recorden molt les mateixes conseqüències que pateixen els nostres socis locals arreu de l'Àfrica, Àsia i Amèrica Llatina. I per nosaltres, les guerres com la que hi ha a Síria, al Iemen, a Moçambic, a Etiòpia, són igual de desastroses, igual que la d'Ucraïna. No volem la guerra, volem la pau. I avui conto amb un testimoni d'excepció. L'Iñaki és un gran amic, ell és metge, ell és soci local de Mans Unides des de fa molts anys a Etiòpia. Etiòpia és un d'aquests països que està patint una guerra de la qual no en sabem gaires coses, però té les mateixes conseqüències que aquesta guerra d'Ucraïna. I ell lidera un projecte precisament per reconstruir aquests hospitals i aquests centres de salut que han estat destruïts per aquesta guerra. Espero que gaudiu molt. Deixarem a l'Ignasi i a l'Iñaki que us parli i gràcies per venir. Bé, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Jo acabo de llegar d'Etiòpia. Llevo más de 10 años trabajando en Etiopía y realmente no se habla del conflicto de Etiopía. Etiopía es un país que está actualmente en guerra, lleva más de un año y medio en guerra y realmente desearía que nunca tengáis que vivir lo que he estado viviendo estos días. Desearía que ninguno de vosotros tenga que vivir lo que estamos viviendo estos días en Etiopía. Ver hospitales que están completamente destruidos, destrozados. Las personas, ver una madre que llega con su niño en brazo, herido, sangrando, y no tener material, no tener gas, no tener medicamentos, porque ha sido totalmente saqueado y destruido. Tener que poner toallas, colchones tirados en los suelos para poder atender a estos niños. Desearía que ninguno de vosotros tenga que trabajar ni vivir nunca en estas condiciones. Porque es un sentimiento, o sea, como médico, trabajar en estas circunstancias sientes una impotencia, una frustración enorme. Y ahora estamos trabajando día y noche continuamente con todo el equipo que tenemos allá para volver a conseguir material sanitario, para conseguir medicinas, para conseguir oxígeno, que hay niños que necesitan oxígeno para sobrevivir y no disponen de oxígeno. Conseguir los medicamentos, las camas, que los centros de salud, que los hospitales puedan volver a abrir y que mujeres sanas, que mujeres jóvenes no mueran, no pierdan la vida en el momento del parto por estar desangradas, por falta de atención sanitaria. Eso es lo que estamos haciendo. No quiero distraeros más.
si queréis conocer más detalle de todo lo que estamos haciendo, os animo a comprar los libros que tenemos, que son libros 100% solidarios para financiar los proyectos o las camisetas solidarias como esta. Y ya sin más, os dejo disfrutar del concierto. Muchas gracias.